Hola, bona tarda a tots i totes. Gràcies per estar a la roda de premsa del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa. Avui volíem valorar tres qüestions. La primera és en relació al ple de demà per anunciar que respecte als 4 decrets que es posen a votació o a convalidació per part del govern en el ple de demà, el nostre grup parlamentari votarà afirmativament en els 4 casos. Nosaltres votarem a favor de la convalidació dels 4 decrets, però volem destacar, i demà la intervenció així ho farem detalladament, que primera perquè fa a la proposta de convalidació del decret que grava els dipòsits bancaris, advertir que, com ja vam fer en el seu moment, que aquesta és una proposta que el govern aprova, ens fa l'efecte quan ja té el convenciment que això no s'aplicarà, i sobretot que el govern català ho aprova reconeixent que aquesta figura impositiva, que aquesta taxa era possible, que aquest impost era possible, però en canvi havent-lo negat reiteradament en els anys anteriors, i que per tant, segons els càlculs del propi govern de la Generalitat, estem parlant de que en els darrers 2 anys s'han perdut més de 1.000 milions de recaptació. El govern de la Generalitat ens diu que amb aquest impost recaptaria fins a 500 milions d'euros l'any. Doncs si s'hagués aprovat quan el nostre grup parlamentari, quan Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa ho van proposar i Convergència i Unió hi va votar en contra, ara ja tindríem uns quants milions d'euros recaptats amb aquesta forma tributària. A més, vull recordar que si s'hagués aprovat aleshores, ara, donat que el govern de l'Estat ha posat el gravamen a 0, el govern de l'Estat ens hauria de compensar pels ingressos perduts, i això tampoc passarà, donat que l'impost de la Generalitat s'ha aprovat després. I pel que fa en el decret per convalidar l'impost de patrimoni o l'increment a l'impost de patrimoni, dir que nosaltres evidentment havíem anunciat també i havíem demanat que aquest tipus de figura fiscal també s'apliqués a Catalunya amb uns tipus diferents al que es proposa en aquest impost que es proposa des del govern de la Generalitat, i per tant, malgrat que el convalidarem, sí que el que demanarem, igual que en el cas anterior, és que tots 2 decrets es tramitin com a llei en el Parlament, perquè, especialment en aquest segon cas, puguem presentar-hi esmenes i puguem acabar de perfilar el que creiem que pot ser aquest impost i com creiem que es pot aplicar de millor manera. Per tant, anunciar la convalidació, però anunciar també que en els 2 casos, tant en el de dipòsits bancaris com en l'impost de patrimoni, demanarem que la tramitació parlamentària continuï per poder millorar-los i poder continuar el debat en seu parlamentària. L'altre tema que volem valorar és respecte a la compareixença que avui el president de la Generalitat ha fet en el Palau de la Generalitat, acompanyat del portaveu del govern, però també del conseller portaveu del govern, però també del conseller d'Economia i Finances. Per nosaltres no és compatible que avui el president de la Generalitat feliciti el conseller Mas-Colell i alhora denunciï que no es pot fer fonamentalisme amb l'austeritat, perquè precisament el que el conseller Mas-Colell i la seva política, però també la del president Mas, han seguit durant aquests 2 anys és el dogmatisme de l'austeritat. L'austeritat a qualsevol preu. No només perquè era imposada, segons ells, per la situació econòmica, sinó perquè hi creien com a solució a una situació de dèficit i de crisi. I avui aquest discurs ha canviat. Hem sentit avui el president Mas parlar de lluir de que durant 2 anys el seu govern ha retallat la despesa o ha reduït la despesa en 5 milions d'euros cada dia. I ha lluït del que això suposa i ha lluït de que el seu govern ha estat capaç de retallar aquests 5 milions d'euros cada dia durant 2 anys. Doncs mirin, els efectes d'això els veiem cada dia en el carrer, els veiem cada dia en els serveis públics i els veiem en la nostra economia, que està en recessió. La conseqüència d'aquesta retallada que el president Mas lluïa avui és precisament que la nostra economia està en recessió. El seu discurs de fa 2 anys i fins fa ben poc era que amb tots aquests sacrificis el que aconseguiríem
és reduir el dèficit, recuperaríem així la confiança dels mercats i, per tant, tornaríem a créixer econòmicament i l'economia es recuperaria. Aquest cercle virtuós de retallades i austeritat, reducció del dèficit, recuperació de la confiança i creixement econòmic no s'ha donat en absolut. I avui el que està passant és tot el contrari. Estem en recessió econòmica, estem lluny de recuperar la confiança dels mercats i és evident que els objectius de dèficit tampoc s'han complert. Avui el que ens ha presentat el conseller d'Economia és la descripció d'un fracàs, que és el de les seves polítiques, i la d'uns pressupostos que, lluny d'ajudar a la població, lluny d'ajudar a la cohesió o al benestar, o lluny d'ajudar a la recuperació econòmica, el que han fet és allunyar-los encara més. Nosaltres ho hem reiterat en diferents ocasions. Aquest és el cercle perniciós en el que el govern de la Generalitat va entrar i continua insistint-hi, però tampoc volem deixar d'al·ludir que en paral·lel existeix també una altra espiral de despropòsits, aquesta vegada encapçalada pel propi govern de l'Estat, quan centrifuga el dèficit cap a les comunitats autònomes i quan els exigeix un compliment d'objectius de dèficit que va molt més enllà del que l'Estat és capaç d'assumir, o unes retallades molt més enllà del que el propi Estat és capaç d'assumir. Demà, quan el president de la Generalitat presenti el seu govern, el nostre grup parlamentari li recordarà aquest fet, li recordarà aquesta valoració sobre la seva interpretació de la política d'austeritat i la seva defensa fins a dia d'avui a ultrança, però li reconeixerem també que ara ha canviat el discurs. És cert que ha canviat el discurs i ara ja no ens parla de que l'austeritat sigui salvadora, sinó que ara és obligada, però l'aplica igual. I tant l'aplica igual que els executors d'aquesta política d'austeritat són els mateixos. I tant l'aplica igual que les polítiques que ha vingut fent durant aquests 2 anys són les mateixes, més retallades i més privatitzacions. És a dir, és cert, i li admetrem, el govern de Convergència i Unió ha canviat de soci i ha canviat de discurs, però ni els consellers, ni els executors de les polítiques, ni les polítiques han canviat. I si no, que ens expliquin quin és el gir social, per exemple, en la política de salut. Quan de nou tenim un conseller de salut que repeteix, que continua sense comparèixer per explicar-nos què vol dir, per exemple, el fraccionament de l'Institut Català de la Salut, i quan de nou tenim notícies que el seu propòsit és que la principal empresa pública de Catalunya, que és l'Institut Català de la Salut, es fraccioni, es faci en trossets petits, perquè presumiblement sigui més senzill vendre-ho, privatitzar-ho, consorciar-ho o generar negoci a partir de la salut pública i de la prestació del servei de la salut pública. Aquesta és la política de salut que hem d'entendre el govern de la Generalitat, és aquest el gir social, per tant entenem que es queda només en el discurs. Hem demanat, per tant, ja la compareixença al conseller per enèsima vegada perquè ens expliqui què hi ha al darrere d'aquest suposat fraccionament de l'ICS, de l'Institut Català de la Salut, perquè ens expliqui quin és el model, perquè al nostre entendre ni està pensat per donar un millor servei als usuaris de la salut pública, ni està pensat perquè es faci un funcionament més transparent, que és el que garanteix que hi hagi també un funcionament més eficient en la salut i en la gestió sanitària, i perquè compartim que hi pot haver millores, però que aquestes s'han de fer amb llum i taquígrafs i explicant quins són els propòsits i els objectius. I que si mirem els antecedents i veiem què és el que mou, per exemple, a la privatització d'ATL, també està lluny de servir els interessos de la ciutadania i molt a prop de servir els interessos d'aquells que a partir d'ara faran el negoci amb l'aigua. I molt ens temem que ara la salut és el següent bé públic que aquest govern està disposat a privatitzar i a oferir com a negoci. Dit això, el nostre grup parlamentari també vol fer una valoració de la proposta de resolució que hem entrat avui conjuntament amb el grup de Convergència i Unió i Esquerra Republicana com a proposta de declaració de sobirania. Vostès saben que aquesta no és la nostra proposta de resolució inicial, però que ens l'hem fet nostra al llarg de les darreres setmanes.
Nosaltres vam ser molt crítics amb com s'iniciava aquest procés en aquesta legislatura, perquè tots vostès recordaran que la 9ª legislatura acabàvem el mandat amb un ple, amb una resolució que demanava precisament o que posava l'èmfasi en què calia avançar en el dret a decidir. Nosaltres vam anar a les eleccions catalanes del 25 de novembre amb un compromís a favor del dret a decidir, ho dèiem en el nostre propi eslògan electoral. Drets socials, sí, dret a decidir. I molt clarament en aquesta resolució hem volgut abocar precisament aquest compromís. I creiem que ara era el moment també de ser generosos. No crec que ningú ens pugui acusar de cap mena de connivència amb cap mena de política que es pugui fer des de govern o des d'altra força política. Però creiem que ara era el moment d'iniciar aquest procés cap al dret a decidir i sobretot demostrar també la generositat de totes les forces polítiques per com a mínim començar el camí plegats. Ens el prenem molt seriosament i sabem que si aquest procés no es fa des del màxim consens, des de la màxima unitat, des de la màxima implicació de totes les forces polítiques, sumant a tothom, serà molt difícil que tiri endavant. Per això vam ser molt crítics amb com s'iniciava aquest procés, com si fos exclusivament un acord de govern, com a penyora d'un acord de govern. Vam ser molt crítics també quan vam veure una resolució que el que feia era determinar quin havia de ser el resultat del procés i parlava ja de la configuració d'un estat propi en la Unió Europea. I tot això s'ha anat corregint. I al llarg d'aquest parell de setmanes, o setmana i mitja en la que hem estat parlant, hem pogut a més incorporar allò que per nosaltres era imprescindible per començar el procés. És evident que comencem i que hi haurà altres moments en els que ens haurem de posar d'acord. I esperem que siguin encara més els que ens anem posant d'acord. Però en aquest moment inicial ens semblava fonamental fer també, incorporar en aquesta declaració el reconeixement en què aquest procés no pot fer-se des de l'enfrontament, i per això parlem de cohesió social i territorial, de que no pot fer-se com alguns pretenen des del confrontar identitats o posicionaments, i per això volem parlar de cohesió, però no es pot fer tampoc sent aliens a la realitat que avui viu molta gent a Catalunya, que no té feina, que ha perdut la casa, que ha de marxar del país, o que no sap què passarà la setmana que ve si podrà fer front als pagaments, als deutes o simplement al menjador escolar dels seus fills. No sent aliens a aquesta realitat, ens semblava que també era important que una declaració sí fes referència, insisteixo, a la cohesió social i territorial que cal mantenir també al llarg del procés. Ens semblava imprescindible perquè aquest procés tiri endavant fer allò que s'ha fet també en altres llocs, i és que la centralitat i és que l'impuls es faci des del Parlament i no pas des del govern. Aquesta és l'experiència canadenca, és en el Parlament és on s'impulsa, i creiem que també ha de ser des del Parlament de Catalunya, des d'on es parli, es consensuï i es decideixin els propers passos en aquest full de ruta que demà amb la declaració s'inicia, i això està present en la declaració. I érem molt clars també a l'hora de dir que no n'hi havia prou que s'incorporés des de la política als partits o a les forces polítiques, que cal també una implicació social, perquè la gent entengui què és el que anem a fer i perquè la gent hi pugui aportar des de la societat civil, des del seu propi activisme, i perquè avui estem aquí en bona mesura perquè la gent ha sortit al carrer i perquè la gent ens ha demanat que comencem aquest procés. I això, aquest reconeixement a la participació, aquesta necessitat d'establir mecanismes de participació de la societat civil, també està en la declaració. La centralitat del Parlament, la participació i la cohesió social són, entre altres, aportacions que hem fet des del nostre grup parlamentari, a banda també d'altres aportacions en el preàmbul o de reconeixement d'altres moments o d'altres qüestions. És cert que no hi és tot, però nosaltres ens sentim partíceps del que demà comença en el Parlament de Catalunya, entre altres coses perquè volem que vagi bé i perquè creiem que una força com la nostra, amb tota la modèstia, però també amb el que representem i amb els valors que aportem i amb l'experiència o en tot cas el que puguem representar, també podem ajudar a que les coses es facin bé i les coses vagin bé. No renunciem a incorporar-hi més gent, ni demà ni a partir de demà. Aquest ha de ser un procés de suma, aquest ha de ser
un procés en què el nostre objectiu és ampliar el dret a decidir per fer-lo possible, perquè tothom s'hi senti incorporat. I deixi'm dir finalment que nosaltres, des del que representem, estem molt convençuts que des del catalanisme, tant des dels independentistes com des dels federalistes, es pot defensar una resolució com la que demà es votarà en el Parlament de Catalunya. I la millor prova que és possible fer-ho des d'una posició i l'altra és que Iniciativa i Esquerra Unida ho farem. I nosaltres continuem sent punt de trobada d'independentistes i federalistes. Per tant, demà nosaltres impulsarem, proposarem i defensarem que aquesta resolució es pugui votar i aprovar en el Parlament de Catalunya.